Una nova edició de la Fira Stock Esparreguera aquest dissabte 6 de setembre del 2014 de les 10 del matí a les 9 del vespre al carrer dels Arbres, la plaça de la Pagesia i la illa de Vianants, organitzada per la Unió de Botiguers i l'Ajuntament d'Esparreguera amb col·laboració amb el Consorci de Comerç, Artesania i Moda de la Generalitat de Catalunya. Estocs de final de temporada a preus extraordinaris, a l'abast de tots els esparreguerins. Gracias.